L'FP Dual és una modalitat alternativa a la formació professional tradicional. Està organitzada conjuntament per les empreses i l'institut que actuen de manera coordinada i corresponsable en el procés formatiu dels estudiants. L'alumne esdevé un aprenent i combina la formació amb l'institut amb l'activitat a l'empresa, de manera que aprèn treballant i treballa aprenent. L'Institut Cal·lípolis oferta aquesta modalitat d'FP en diversos cicles formatius. Vaig triar la formació dual perquè em van parlar sobre ella i em van dir que tindria més opció de sortida laboral i em va agradar. La formació a l'empresa és major, agafes més pràctica i després un altre avantatge també és que la combinació d'estar hores a classe i hores a l'empresa et dona com un plus a l'hora d'estudiar. Passes moltes hores amb els teus companys i aprens a treballar amb ells, a formar un equip. T'has amoldat tu a la forma de treballar de l'empresari i això és el que realment busquen. Si li agrada la teva actitud, si li agrada com treballes, doncs preferirà deixar-te a tu que no a una persona que ha de contractar i ensenyar des del principi. Fas moltes més hores que en unes pràctiques convencionals i a part són remunerades i doncs això ja et permet com veure una mica el que és un treball. A l'hora d'entendre els conceptes a classe, ja una vegada començat el segon any, que ja comencem a tocar més aquest tema de principis actius i tot això, entenia més el que era i per què servia, no començava des de zero. És una nova experiència que t'ajuda a veure un nou mètode d'estudis. Apostem per la formació dual a les farmàcies perquè creiem que és una oportunitat pels estudiants que comencen un cicle i ajuda que després es puguin incorporar al mercat laboral. Surten més preparats i podran tenir més opcions a l'hora de trobar una feina que no pas uns estudiants que no fan tantes hores de pràctiques. Fan les pràctiques a la vegada que la teoria, amb la qual els hi complementa una cosa amb l'altra, que sigui remunerada. És una manera de motivar a l'estudiant perquè, a part d'aprendre, s'impliqui amb la feina de l'equip. Recomanaria les pràctiques duals a una altra empresa perquè col·labora amb l'ensenyament i fan que l'alumnat sigui jove i se pugui amoldar millor que una persona que porta molts més anys amb altres farmàcies. En definitiva, la formació dual permet establir una major vinculació i corresponsabilitat entre l'institut i les empreses. Ofereix estímuls positius tant per a l'aprenent com per a les empreses i millora la formació, la qualificació i el desenvolupament personal de l'alumnat.